que amb molt d'esforç i molt d'entusiasme han preparat per a nosaltres. A vosaltres, Nàdia, i la teua cort, desitjar-vos unes molt bones festes, gaudiu al màxim el cansament el dia d'aneu, no tanqueu els ulls i disfruteu. Moltes gràcies, que visca Vila-real, que visca Sant Pasqual. D'on venim, què fem, on anem, tot això és importantíssim. És importantíssim per a mantenir aquesta identitat de poble, aquesta identitat de ciutat, per a no perdre aquesta essència d'una ciutat que cada vegada és més gran, però que m'agrada dir, i ho repetís 1000 vegades, no tenim que perdre de vista oblidar el cor del poble. Què és el que ens fa únics, el que ens fa diferents? Ser la ciutat més xicoteta de la Comunitat Valenciana i el poble més gran. Aquesta és la realitat que tenim estadísticament i jo crec que entre tots i totes i treballant junts i juntes ho estem aconseguint. Bé, diuen que per a tindre felicitat honrant el nostre patró amb la missa solemne i la processó. El primer dissabte a les 11 anem a tindre un tancament d'una de les ramaderies de més prestigi del panorama taurí nacional, la de José Enrique Fraile de Valdefresco. Bous embolats i vaques marquen els dies de la festa a la nostra vila taurina. Tenim que seguir defensant les nostres tradicions. Recorde que en cada acte taurí prop de 15.000 persones omplin la plaça de la nostra vila. Això genera, entre altres coses, molta economia per a l'hostaleria local. Tornarà la muixaranga el primer dissabte. Pujarà el campanar el dimarts